La popular cursa de Sant Antoni bat de nou el rècord d'inscripcions, amb més de 4.000 corredors i corredores que participaran el proper diumenge 20 de gener en la primera cursa de l'any de la ciutat. La participació de les dones continua en augment, amb un 23% dels dorsals. Una cita esportiva que manté el caliu de la cursa de barri de competició d'alt nivell, com va destacar el periodista Arcadi Alibés en roda de premsa. Paral·lelament se celebren les curses infantils amb recorreguts de 200 i 400 metres i una milla. El futur planter de la cursa en els propers anys, com va destacar Josep Maria Conesa, president de l'organització de la cursa. Una de les novetats d'aquesta edició és la participació dels Dream Runners, Corre per un somni, una iniciativa que vol canalitzar l'energia i els valors dels corredors cap a causes solidàries. En aquesta ocasió participaran actors coneguts de la popular sèrie de TV3 La Riera, com David Selvas, Peter Vives o Félix Pons. El que volem d'alguna manera és córrer per una causa, córrer per alguna més enllà del que és l'individualisme d'un corredor, d'assolir la seva fita esportiva. El que volem és que tot aquest esforç també es canalitzi cap a una causa solidària. La primera causa per la qual correrem és un projecte de salut materno-infantil per Etiòpia, però estem oberts a qualsevol causa a nivell local o a nivell internacional, al tercer món, que que mereixi la pena aquest esforç. El 20è Campionat de Catalunya Absolut i Veterans, la prova professional de la cursa, comptarà amb atletes d'èlit com Nacho Cáceres, olímpic als Jocs de Londres 2012, i Idriss Lakouha, guanyador de las 4 últimas ediciones. Bueno, del momento estoy muy contento de estar este año con buenas sensaciones. Segundo lugar, pues digo que estoy para récord de la prueba, porque la récord son 29:46. Este año he venido para intentar bajar. Bueno, yo tenía con 3 objetivos. Primero es bajar de récord. Segundo, repetir las 5 victorias. Y tercero, para estar campeón de Cataluña. Pues yo digo los 3 objetivos. Si voy a luchar en uno de los 3, seguro que bajaré la marca. La cursa és un dels actes centrals i el més antic de la Festa Major de Sant Antoni, que en aquesta edició ha celebrat més d'un centenar d'activitats.